crec que el posicionament del meu grup és conegut en aquest tema, en el que comporta el tema de la comunitat d'usuaris, quina és la nostra posició, però al final, ja que estem així, nosaltres som els primers que ja fa temps també que venim reclamant aquesta aigua del Xúquer, aquesta aigua superficial del riu, a través de la potabilitzadora. I per tant, finalment hem decidit que anem a votar a favor d'esta petició, entre altres coses perquè al final el que sol·licitem, i just textualment, el que sol·licitem a la Confederació és que otorgui en concessió un volum d'aigua superficial d'1 milió de metres cúbics amb objecte de volum de nitrats i una via ciclable. Per tant, com que és això que nosaltres venim reclamant des de fa temps, que és una concessió d'aigua superficial, evidentment anem a votar a favor. I no perquè hagin canviat d'opinió respecte al tema de la comunitat d'usuaris, insistís, al contrari, cada vegada tenim més arguments i coneguem nous informes d'altres administracions, de tècnics municipals d'altres cases, d'altres poblacions, que venen a ratificar un poc el que són els nostres dubtes i els nostres arguments per a oposar-nos a aquella comunitat d'usuaris.